Joan Puig i Ferrater va néixer a la Selva del Camp el 5 de febrer de 1882. Fill natural de Consol Puig i d'un terratinent ric, va passar la infantesa i l'adolescència amb la seva mare a casa d'uns oncles, perquè el seu pare no el va reconèixer mai. A Reus va estudiar el batxillerat i va començar a integrar-se en els cercles literaris. Després d'un intent de suïcidi, real o fingit, se'n va a Barcelona el 1901. A més d'iniciar estudis de farmàcia que va abandonar, va exercir diversos oficis, alhora que s'introduïa en el sector més anarquitzant del modernisme. L'any 1903 emprèn viatge cap a França. Menja sota els arbres, a tret de pedra de la carretera. Veus a la font que t'abelleix, converses amb tot ànima vivent que et surt al pas. De tant en tant s'esdevé que en un sol dia travesses plans, muntes carenes, arribes a cims que et prometen nous i potser meravellosos horitzons, entres a diferents pobles i parles amb gent d'accent, de vestit i de costums diversos. Arribada la nit, dorms en un hostal de poblet, en una masia acollidora, damunt el fenc colorós, el cobalt que et fas al flanc d'un paller, potser de cara als estels. Puig i Ferrater inicià el seu viatge a l'edat de 21 anys. Va passar més d'un any en una situació de vagabundeig i misèria. L'origen familiar irregular i l'experiència en terres franceses es reflecteixen insistentment en la seva producció literària, que va iniciar en retornar a Barcelona l'any 1904. 30 anys més tard, ja sent dramaturg d'èxit, polític en exercici i amb una carrera periodística al darrere, publica en capítols serialitzats en diaris Camins de França, la seva obra mestra, que ha estat reconeguda pels crítics com una de les peces cabdals de la prosa narrativa catalana del segle XX. La realitat no és gaire lluny, és la teva severa amiga. La fidel companya que et guarda grans i fortes lliçons, la duresa de les quals t'agrada atenuar amb aquests fantasmes de la il·lusió tan bonics com necessaris. La realitat t'ha portat entremig de moltes menes d'homes. T'ha fet conèixer diversos oficis. T'ha ensenyat de rumiar, d'esmolar l'enginy. Ha multiplicat la teva astúcia i la teva força. I amb tot això no t'has alliberat de fer coneixença amb el fred i la fam. Beneïts siguin tots dos. Camins de França parteix de la recreació de les experiències de joventut viscudes a França, exposades en forma de novel·la d'aprenentatge. Un nen davant el descobriment del sexe i la mort. Un bel jour me passejava d'Avignon a Carpentras. El fred i la fam són la primordial, la suprema lliçó dels camins. Ells són realitat i no pas fantasmes. Treballar un dia per un sou miserable, les bombolles a les mans i els ronyons que se't trenquen de fatiga. Cercar treball i no trobar-ne. La butxaca buida, totes les portes tancades, i nit de glaç. Interminables hores sense menjar, els membres entumits pel rol de la nit i el contacte amb la terra quan ja les cames no poden més. Demanar una almoina de pa o d'acolliment. Tot això m'han ensenyat els camins. Guillem Jordi Graells. El domini que demostra Puig a les planes d'aquesta obra és el resultat de la seva intensa activitat narrativa dels anys 1924-1930, al llarg de la qual aconsegueix un estil directe, contundent, amb una intuïció lingüística excepcional, ben allunyada del preciosisme dels estilistes més característics del noucentisme. Un jove que ha complert 20 anys, que és lliure del servei militar per haver tret nom veral en quintar-lo, pot, majorment en temps de pau, procurar-se els documents necessaris amb tota facilitat i emprendre un viatge a l'estranger com la cosa més normal del món. Adrià Gual. Puig i Ferrater era una mena d'estranger a casa seva, i sigui dit en lluança seva. Havia corregut molt per terres de França i portava en l'esperit no sé quina mena de ferides que traspuaven en cert isolament, en certa esperor que el retreia, com enyoradís d'aventurismes dels quals no va aconseguir consolar-lo el terrer pairal ni les escalfors de la llar a la qual tenia dret. Llunyans camins de França, camins d'il·lusió i de fatiga, de llibertat i de poesia. Mai no em doldrà d'haver conegut durant una llarga corrua de dies
les vostres lliçons clares i fortes. Guillem Jordi Graells. Deixant de banda les inexactituds o deformacions de detall, Camins de França és una crònica puntual i simptomàtica de determinats ambients i tendències del gran moviment cultural que caracteritza la darrera dècada del segle XIX i la primera del nostre segle, i que anomenem modernisme. El modernisme és un moviment essencialment estètic i un reflex dels corrents renovadors europeus. Els seus trets principals són una refinada sensibilitat per la percepció de la bellesa, la devoció per l'art, un gust per l'exotisme i la fantasia, una exaltació de la natura i un inconformisme accentuat, amb formes exagerades de vida bohèmia i actituds audaces. Josep Maria Benet i Jornet. A través d'una autobiografia d'anàlisi íntima i implacable, Puig i Ferrater, egocèntric, matusser, ingenu, però enardit per una voluntat de ferro, volgué donar a la seva obra una visió completa de tota una època, la de la Catalunya del seu temps. Puig i Ferrater mor a París l'any 1956, 3 dies abans de complir els 74 anys. El van enterrar al cementiri Père Lachaise. Proust, Molière, Balzac i també el seu admirat Alphonse Daudet, tan pròxim a Mistral, i molts d'altres, l'acompanyen des d'aleshores en el camí de l'eternitat.